Molt bones, com estem? Hores, dies i moments complicats arreu del país i de la nostra ciutat. Una situació límit, difícil de viure i fins i tot d'explicar, sense voler ni poder aïllar-nos gaire de tot el que està passant al nostre voltant i en aquest context social i polític que vivim. Nosaltres busquem un racó, uns minutets, per evitar oblidar-nos també de gaudir d'allò que més ens agrada, el futbol. El futbol i el Nàstic de Tarragona. I ho fem arrencant una nova aventura, arrencant un nou programa que ens permetrà reunir-nos, trobar-nos cada divendres per parlar de l'actualitat grana i oferir-vos la millor prèvia del proper partit del Nàstic aquest diumenge. Toca la Nucía. Una victòria, sobretot al nou estadi, és una necessitat i ja també una urgència. Va, comencem. Benvingudes i benvinguts al primer Prèvia Grana. Som-hi! Prèvia Grana. Adrià Tella. I al meu costat, com sempre, Anton Gasol, com estàs? Ui, però miraves cap allà. Has començat perquè t'he fet la finta, aquí no te l'esperaves. No, m'has fet, com es diu allò, un... com ho diuen? Allò que... Elàstica. No, allò que poses a la morrera i et passen pel costat. Una finta. Anton Gasol, com sempre, començant... La cobra. Això, la... Ah. Bé, Anton, com que m'estàs... Deixa'm presentar tots els que no hi són tan sovint. No esteu acostumats a que es facin la cobra vosaltres, no? Afortunadament. Sort que teniu. Bé, i al costat de l'Anton, Jordi Filgueira, com estàs? Molt bones. Molt ben acompanyat i esperem que tingui llarga vida aquest programa. I a la meva dreta, Marc Pérez, com estàs? Què tal, senyor? No falles mai, tu, eh? Bé, jo sempre que em requereixes, aquí estic. Passa el temps i sempre hi ets. I Paula Jansà, com estàs? Hola, bona tarda. Molt contenta. Bé, perfecte. Som cinc, m'acompanyeu vosaltres per parlar de diverses cosetes i d'aquesta setmana, del Nàstic de Tarragona. Vull començar perquè a la introducció heu vist que hem parlat una miqueta d'aquest context polític i social que estem vivint. Va arribar dilluns amb la sentència, es va parlar molt, agafo també aquest context, però en plan esportiu, evidentment, del comunicat del Nàstic de Tarragona, si arribaria, si no arribaria, va acabar arribant, uns ho consideren suficient, d'altres incorrecte, d'altres just... Deixeu-me preguntar-vos a cadascun també què en penseu una miqueta d'aquesta situació, sense voler centrar-me tampoc en qüestions polítiques. Parlarem també de Nàstic i de la Nucía, Pérez. Bé, em sembla que va arribar tard, crec que va arribar perquè a les xarxes socials molts ho reclamaven i potser va ser fruit d'aquest reclam de la gent. I sobre el comunicat, doncs jo tampoc em mullaré massa perquè, bé, entenc també doncs que en certa manera potser hi ha una mica de raó en el sentit que al final el club representa ideologies ben diferents, no només una o altra. Llavors, bé, entenc que si no es mulla, doncs tampoc per mi no passa res. Això sí, la comunicat hauria d'haver estat més aviat. Ho deixes com a correcte, però per tu tard. Sí, tard i fruit del reclam de la gent. Paula? Jo penso una mica com el Marc, és a dir, tots els clubs ho havien fet, ells es van pronunciar més tard que la resta, ho havien de fer, jo crec, i independentment del que pensem, el Nàstic sempre prioritza l'esport per tota la resta de coses, sempre ho diuen, i llavors, bueno, independentment del que pensem, es van pronunciar, que és l'important, va arribar tard una miqueta, però es van pronunciar. Anton, et deixaré per l'últim, perquè sé que tu t'encendràs. Jordi? Jo estic content perquè el van fer. Perquè alguna vegada no n'han fet. Ni t'ho esperaves, potser, no? Sí, gairebé no. I sempre, com sempre, tard i molt lai. Anton? A veure, ens escurem en temes. Si tothom es queixa per la sentència del judici, sigui esportista o no, siguem persones i estimem-lo. Perquè el que està fent, qualsevol president de qualsevol club li poden aplicar aquest article, un sedicioso, i va a la presó. Vull dir, a mi no em val que el Nàstic som tots, i clar, el Nàstic som més de dretes que d'esquerres, no? Comencem així? No ho sé, jo sí som més de dretes que d'esquerres. Llavors jo crec que un comunicat ha de ser com tots, i a mi m'importa un rave amb el que fan els altres. Jo tinc que fer el que considero oportú. Jo crec que tindré un comunicat al dia. No estic d'acord amb la sentència i apoyo els presos polítics. Punt, ja està, mira, no cal. Mira que fàcil que és. Ni independència, ni tonteries, ni el que vulguis. Però clar, aquí sols es pugem quan ens va bé. Jo crec, les coses, si tens que fer-les, perquè les fa l'altre, malament. Això és com el que et fan regalo i tens que tornar-li. Si a mi em fan un regalo perquè li tornis, el pot fotre el clatell. Jo el faig perquè ho desitjo, ho sento gens. I crec que el Nàstic, hosti, siguem una miqueta més del poble, no de l'elit, del poble. He dit. Abans en parlaves tu i acabem amb aquest tema, perquè em vull centrar també amb el partit d'aquest diumenge i fins i tot amb el que vam viure la setmana passada. Em parlaves que no saps si jugaries el partit, tu.
Discutiblement, tal com compten també l'última vegada, l'1 d'octubre, vam ajornar el partit. Vull dir, bé, però és una situació que no s'ha plantejat tampoc en cap altre partit, ni de primera a segona. Però no ho sabrem, el que haurà diumenge a Catalunya. Sí, és cert, no sabem, però de moment no s'ha plantejat més enllà del que ha passat amb el Clàssic, que és un altre tema. Els grups extremistes estan sortint i ningú... Sols peguen els que venen amb un siri, els que van amb bastons i això... Vull dir, cuidado, diumenge ja veurem, jo, però algú podria dir per què no, perquè l'1 d'octubre nosaltres no el vam fer, eh? Passa que també es va ajornar a última hora el partit, eh? Sí, sí, no. El Nàstic som... Però nosaltres, la ràdio, vam decidir... Sí, això sí. De fet, et dic que en aquell partit a mi em va agafar arribant a Tarragona quan es va comunicar que no es jugava. Sí, sí. És el que aquí, aquesta casa, es va decidir bastant abans. Molt abans vam decidir nosaltres. Juguen o no juguen, no el fem. Solidari amb el que vam veure amb les... Llavors, el de diumenge... Home, jo crec que tant el Barça com tot això s'ha de jugar. La gent aquí estem ara... Però quan tornin de Barcelona, ja veurem... Però aquí ningú es mulla, ningú es parla. És molt trist que 11 persones, o el que siguin, hagin decidit per 2 milions. Estem parlant ara de... 11 persones, i ho dic però convençut. Quan no s'han volgut els neptes i les ases sentar en una taula a negociar, a parlar d'un costat i de l'altre, eh? No diem sols uns. El problema quin és? Anton, et vibra el mòbil per aquí? No, a mi no. No? Doncs pues no. Algú... Bé, ho solucionem, acaba. Veure, em refereixo, estic que matisar, es pot ajornar el partit? Sí, diumenge a les 12 és una hora molt crítica, eh? Ja està, però si més no parleu, eh? Perquè aquí no parlem res, i llavors posem, aquí primer ens fem un, primer posem la tirita, després igual posem, ens fem un tall per dissimular. He dit, no dic més. No és el meu, eh? Perquè he comprovat que estigués en silenci i ja està en silenci i jo em decanto per l'Anton Gasol. Jo l'he tret al mòbil. És que és l'únic que el té sobre la taula, l'Anton, vull dir, no... No, però jo el tinc en silenci, eh? Vull dir, Hi ha una vibració. Però els micros ho capten tot, Anton. No sé si també... Sí, bé, seguim. Deixeu-me parlar una miqueta perquè, Paula, Anton, vosaltres vau ser a València. Paula, com vas veure aquest Nàstic? I la pregunta que us faig, per vosaltres és suficient aquest punt? No. Bueno, és a dir, contra el València sí que va ser suficient, perquè ja ho vaig dir l'altre dia, podríem haver perdut de bastant, perquè la segona part van tenir moltes més ocasions ells, i dintre el que cap ho vam poder salvar. Sí que és veritat que crec que la defensa va estar molt més sòlida, no sé si va ser gràcies a Carreón o Perone i Juan Rodríguez, que també estaven allà tots dos, Goldar a la posició que el fica, que ell està rendint molt bé en aquella posició, però la defensa sí que va ser molt més sòlida i podria haver sigut molt pitjor el partit, eh? És a dir, les ocasions que va tenir el València, el resultat per mi, prou bé. Anton, perquè tu, pel que ens explicaves durant la transmi, i al contrari una miqueta que a nosaltres, et va agradar el partit. No em va desagradar, a mi no em va desagradar, jo vaig veure uns canvis de sistema, uns canvis... Jo, per exemple, valoro molt l'entrenador, quan llegeix el partit i et canvia, juga 3, juga 4, entrem per les bandes, em va agradar, ens falta una miqueta de consistència, ens fa falta un 4... Ens fa falta una miqueta de més mala, allò que es porta, més mala llet, es diu, es pot parlar així? Sí, i tant, correcte. Com que ara tenim un tribunal que ens diu no, estiguin al tanto. No evoluciona, Anton. A veure, a mi em va agradar, poder falta una miqueta de consistència, amarrar en punts determinats, però clar, el no tindre un 4 que ens distribueixi al mig, hi ha alguna banda, però l'altre dia vam veure canvis de jocs, vam veure entrar per la banda, vam veure xutar perfecte, estratègicament sembla que estem treballant més. A mi no m'agrada com defensem, ja ho saps tu, defensar dintre de l'àrea petita o des de la línia de gol no m'agrada, a mi. Em vaig veure més mobilitat, més ganes, més tot. Em va agradar. Vull dir, el resultat, jo crec que és un bon resultat. Primera, vull dir, ja ho vaig dir allà, no? Vull dir, bé, tal com estem. Segurament aquesta mitjana d'empatar fora de casa o sumar fora de casa sempre és bo, però és que clar, tenim el hàndicap que a casa no hem guanyat ni un partit i va ir al partit d'aquest diumenge davant la Nucía, és un equip revelació. Jordi, es parla molt que pot ser, i només són rumors, si el Nàstic no suma de 3, pot ser la situació a la banqueta fa un gir radical. Home, no sé si... Imagino que no ho faries, però deixa'm preguntar què et sembla. A veure, els precedents... Parlen de que... Sí. En menys i estava fora. Per Tots Sants no han tret més d'un, eh? La veritat és que ens van vendre des de principi de temporada que aquesta doble Sergi Parés i Bartolo acabaria la temporada i em sembla que els van fer un contracte de 3 anys o alguna cosa així, llarg, no? Bé, es va vendre un projecte. Aquest és un projecte. Però si no et creus tu el projecte que vols fer, que és el que em dona la sensació que hi ha aquí, que és que no es creuen, perquè després no actuen com tenen que actuar o com diuen que actuaran.
dilluns passat, no, a l'anterior, el partit següent del Mestalla, jo vaig llegir el diari firmat per un tal Izquierdo. Sí, Vicente Izquierdo, el company del diari més. No, perdó, Izquierdo. El... Aparicio? Aparicio. Diari de Tarragona. Jaume Aparicio. Sí, diari de Tarragona. Jo vaig llegir la crònica, no? I parlant de l'alineació, posava un pàrraf que posava una les paraules exactes no te les diré, però el que volia dir, o que vaig entendre jo que volia dir, i ho he constatat amb periodistes, companys vostres, és que l'alineació va estar dirigida. O sigui, que no va ser una... La sensació és que el Bartolo no va escollir els jugadors que ell volia posar durant el partit. Això és un precedent molt dolent. Molt greu. Sí. Molt dolent. Però és que ho vaig constatar perquè vaig parlar amb un periodista que li va fer una entrevista a Lluís Fàbregas el dijous o el divendres de la setmana anterior, o sigui, abans del partit, i a una pregunta del periodista, la resposta del li fa la pregunta dient, bueno, hi ha jugadors que tenien que ser la referència de l'equip i resulta que no estan donant el resultat, no? Els més ben pagats, els que tenien més experiència, més que, no estan donant el rendiment que d'això. I la contesta del Lluís Fàbregas és, bueno, si no estan al camp, no poden rendir. Resulta que el partit llegeix l'alineació i hi ha tres altres altes diferents que es van llevar. Llavors, si és plausible això, vull dir, ho veus, no? Aquí he perdut, per mi, jo he pertanyat a plantilles professionals de futbol, i això és el pitjor que pot passar. A veure, el Brugui no, el Pol Valentí segurament que no, però Petkov i companyia faran el que volen. Sí. Però és que a més, i un altre, continuï, perdona que és llarg, però són dues cosetes una mica i després ja me callo. Jo vaig escoltar la ràdio, s'escoltava vosaltres, i un altre emissor, vaig fer un zapping d'aquest, però amb la ràdio. I en un moment determinat, el company d'una emissora diu, el segon entrenador li està riant una bronca al Brugui perquè no ha baixat a defensar una jugada que era fora de joc, va pitar fora de joc, si se'n recordeu. Bueno, doncs, a veure, és molt fàcil que un entrenador li pegui una bronca amb un brivall, perquè és un sub-21 o 23... Que no amb una vaca sagrada. Que no amb una vaca. Perquè jo no he sentit... Jo me sento tots els partits, Jo els escolto amb una o l'altra, sempre els escolto tots. I no havia escoltat amb els 8 partits que hi ha jugats al Gimnàstic aquest d'això, no? Bueno, pues això vol dir que estan perdent els papers. Sí, estem parlant de perdre credibilitat també dins la plantilla, no? Al final, claro, això és... Jo el que veig... A veure, si jo tinc que valorar el Xavi Bartolo com a entrenador... Jo puc valorar que ha estat 14 partits amb el Reus, amb un planter professional de 13 jugadors. La resta, jugadors del d'això, perquè no podien fer més fitxes, si se'n recordeu. Amb 13 jugadors, sempre n'hi ha lesionats. Total, què feia l'alineació? Si era bàsic, què tinc avui? Dels 13 professionals n'hi ha 9. Vinga, els 9, a jugar. Del Cambrils, bum, aquests. Vull dir... No hi ha problemes, perquè, bueno, tenien el problema de que no sabien si seguirien o no seguirien, però de cobrar, sabien que cobrarien. Més aviat o més tard, sempre com, perquè la Lliga de Futbol Professional t'assegura que cobraràs la teva fitxa. Per tant, l'únic problema que tenien era agafar-ne 11 entre tot, m'entens? Això és molt diferent d'un planter que t'han fet per estar entre els 4 primers. Sí. No, i al final, jo sempre ja porto temps dient que si els quan contractes a Parés i Xavi Bartolo, en teoria dones els poders, no? Bueno, això és el que s'ha vengut, no? Que ho hem parlat abans, dones els poders. De fet, i deixa'm fer un incís, el mateix president fa menys de 2 setmanes va ratificar. Sí. El que passa és que estem al tema de sempre. Moltes vegades ratificar és l'antesala de la sortida. Jo no he vist cap president que no ratifiqui l'entrenador i els 4 dies siguents li he tallat el coll. Allò és quan estàs... Això sempre ho busquem i acaba significant-nos res. No, i per això sempre dic que els que han de portar el control, per exemple, dels diners financers del club, que es dediquin a això i no es dediquin a la part esportiva, que és de la que no tenen ni idea, perquè han de mostrar que quan s'hi han ficat, bueno, on estem ara? Vull dir, és que no fa falta explicar res més. Puc aplaudir?
Endavant. Una... Molt bé. Parles com si fos jo. Però és que això gairebé ja... millor. Això ja portem, gairebé, temps, eh? ja portem temps dient-ho. Que hi ha gent... Cadascú té que fer el que s'ha de fer. Punt. Aquí el tema està en que quan arriben Pares i Bartolo sembla que aquesta vegada serà diferent perquè en el cas que això es produís potser ells dos haguessin fet una passa al costat i haguessin dit nosaltres fins aquí arribem, pleguem. Si això realment ha estat el cas... Això no s'ha produït, aquesta passa al costat. És a dir, el club segueix de la mateixa manera que havíem passat els darrers anys. El tema està, i és el que introdueixo, en els darrers anys ha passat això, però has canviat d'entrenadors una barbaritat de vegades, i què t'ha assegurat? Què et garantitza un canvi d'entrenador ara mateix o en qualsevol moment per acabar canviant aquesta història? Bueno, és el que et vaig dir jo. Ara s'ha fet una plantilla, teòricament, amb un entrenador, un secretari tècnic, amb una manera d'entendre el futbol. Si Kit Belmerino, que no vol la pilota, o el Ferrando, que vindrà diumenge, que tampoc volia la pilota, no té, d'aquests 25 no en vol cap. Sí, sí. Cuidado, que és el que es passa aquí. Teníem un entrenador l'any passat, no sé quant, però el Quique Martín no me val nada. Hago una nova plantilla, claro, com hago una nova plantilla... Sí, sí, al final la cosa acaba com acaba. Crec que Xavi Bartolo està a la corda fluixa, no m'agradaria, però crec que no tindria que plegar ell, claro. Si això no funciona, no té que plegar l'entrenador, el secretari tècnic. Ho dic clar sí, sí. O més alt? No, no, que hem de plegar són altres. No, ho dic, manteneu o no? Vull dir, és... Està clar, vull dir, és que al final... si, és que a més és una cosa molt evident, perquè estàs veient que ja no funciona. On està el club? Només cal veure on està el club i on estava fa uns anys. Si la decadència ha estat aquesta... No sé, pensa que potser t'estàs equivocant en certes decisions o en entrar dins de certs àmbits que no pertoca. Saps que em dóna la sensació a mi? Hem canviat molts jugadors d'això, però hosti, gairebé juguem com sempre, sense extrems, pel mig. Es veu més idea, a mi m'agrada més com juguem. Però, clar, jo veig la idea del Castelló i em va meravellar, veig l'Andorra em té enamorat. M'enteneu? Però és que la idea de l'Andorra pot ser que sigui la idea, però també són els jugadors. Sí, perquè els extrems que tenim nosaltres, compartem amb els extrems que van jugar de l'Andorra... No en tenim. L'altre dia, el primer dia, que el Valentí va arribar fins a la línia de fondo i va centrar. A veure, tant un costat com l'altre. Però si no, arriben a la línia mitja i al mig cap a l'embut. Vull dir, si tenim el millor delantercentro de la categoria de llarg, l'any passat teníem... I vam veure l'altre dia dos pilotes que van centrar a la segona part. Escolta'm, i ens fa falta un 4, si el Marc està lesionat, però escolta, anem ara, a un... Ara en parlarem tant del punta com del mig, perquè són dos temes que crec que són rellevants. Abans, i per acabar una miqueta també aquesta situació a la banqueta, què creieu que ha de canviar? Jo plantejo, si realment, perquè molta gent ho pensa, una victòria a casa ho canvia, no tot, però canvia molt les coses... Bueno, poder la gent serà més optimista, perquè ara mateix els ànims a casa estan molt, molt malament. És a dir, hi ha moltíssima gent... Bueno, és que la setmana passada, fa dues setmanes contra el Castelló, a la primera pífia, per dir-ho així de manera fina, que van tenir algun jugador, ja part del públic pitava i coses així. Llavors, la gent està com a molt susceptible i a la primera de canvi vol canviar Bartolo. Jo no crec que sigui la solució canviar Bartolo. És a dir, l'equip és bo, l'equip va començar molt malament, no sé si vam encaixar 8 gols en 3 jornades, vull dir, va ser un desastre, i ara, a poc a poc, es va veient que l'equip va millor, que la defensa és més sòlida, que els davanters... Bueno, a part que hem tingut moltes baixes, la resta està bé, vull dir que... No crec que canviar Bartolo sigui la solució i crec que l'afició ha de ser una mica més pacient. L'equip és totalment nou en el sentit que entre ells no hi havien jugat i s'estan adaptant. Que sí que portem, i aquesta serà la jornada número 9, i està sent una mica lent, però bueno. No, per mi sí, una victòria sobretot pels jugadors, eh? Més que per l'entorn, ja és pels jugadors, perquè és que dona la sensació que estan... Les errades que fan són d'estar en una tensió que no és necessària. És a dir, sí, en un partit has d'estar en tensió, concentrat, però jo crec que sobrepassa el que haurien d'estar els jugadors del Nàstic. No sé si per on ve el club, no? Dels anys que ve, no sé, si alguns jugadors no estan acostumats a jugar en escenaris com el del nou estadi, per exemple, no ho sé, perquè això ja és cosa dels jugadors, cosa seva, no? Una cosa més pròpia, però sí que és cert que els veus que fan errades que, ostres, costa d'entendre molt, eh? A mi que costa entendre, amb la manera que entenen Xavi el... Parla, Jordi, si vols. No. Em costa entendre... que els hi falta, per exemple, el Xavi Bartolo és un licenciat a Minerva, un paio físicament, jo m'amanco que els hi falta nervi, garra, en sabran més o menys, però si tu hi poses això, la gent no ens queixem, veiem, quan corren, per exemple, el Giner, la banda fa una carrera, va, bravo, llavors la centra a la carretera, però és igual. No, però què volem la gent? Que hi posin la cama, que hi entri, que no sigui com el Perone, que és una mare, un paio d'un 98, i tu, que ets una altura no tan alta, li prens de cap. M'entén el que vull dir? La gent de tant en tant volem un castanyot.
Bueno, intensitat, jugar amb intensitat quan, i que l'altre dia competeixis, el, que no hi ha més. El tio és aquell, el morenet aquell que m'agrada tant, Tiwan? Labran. Labran, hòstia, Tiwan. Tiwan era la temporada. Això és un cotxe. És un cotxe. Te'l vols comprar, no? Sí, jo sé que m'agrada. L'altre dia em va córrer bastant, sense amb un conill sense cap, però bueno... Agafa un atleta que correrà més. Agafa un atleta que correrà més. Jordi, que em queixo quan agafa la pilota va de cara a barraca, corre 10 metres, però quan la perd fa un Cristiano Ronaldo. Tu el deus conèixer, no? És del teu equip. No, era. Deixa'm, vull preguntar-li al Jordi, també tu has estat a un terreny de joc, evidentment. Sembla que el Nàstic canvia plantilles, canvia projectes, fins i tot entrenadors, direcció esportiva, i sembla que quan comencem la temporada tot segueix igual. Els jugadors tenen aquest bloqueig que sembla que va lligat directament a la situació que té el club des de fa aquests anys. Per què passa això? No, és que no hi ha una explicació. Perquè... La petroquímica. A veure, l'única explicació que hi ha, saps quina és? Que canvien totes les cares menys dos. En cada planter sempre canvies tot, però sempre n'hi ha dos que surten. A partir d'aquí, potser dius, bueno, canviem-ne un d'aquests dos. I possiblement canviarà. Però han canviat entrenadors, jugadors, hasta inclús del material, físios i tot això. Tot. I després, una altra cosa. El Santi. Bueno, era, bueno, pues mira, ja que et trau del Santi, te diré. A veure, abans dèieu que si duraria o no duraria el Xavi Bartolo. Són amics, no? El Lluís Fàbregas, sí. el d'això. Són amics, sí. Amb el Bartolo potser menys, però amb el Sergi Parés són molt amics. Bueno, són del mateix poble, sí, de bueno, que sàpigues que el Santi es recollia quan baixaven a entrenar i venia el Santi, el Lluís i el Sergi. Li va costar molt per fotre-la fora al Santi, després de 30 anys ser el jugador que més partits ha jugat amb la història del Gimnàstic, que té 120, sí, sí. Quasi 130 anys ja d'història, que una fitxa o un contracte que devia tindre laboral d'un treballador normal i corrent, li has de riure una patada perquè el que li va dir, si és que li va dir ell, suposo que li va dir que ser ell, tan valent que és, de dir-li, Santi, mira, que no compto amb tu. Sí, sí. Lo mínim, doncs me sembla que n'hi ha això. Per tant, o sigui, que si es vol cargar els dos, no li tremora la pols. Ell, mentre s'aguardi la seva cadira ben assentada i ben bé, el de més... Com el pot rei, passar qualsevol cosa. Com el rei. Com el rei. És impolutro i no... Impoluto. Em sembla que la paraula és impoluto. És igual, però és tonto com ells són. Vull dir, per no dir impoluto, perquè no em sortia la paraula aquesta. Però ho veiem. Jo veig l'equip jugant com a l'any anteriors. Poder els que van demanar no els han portat. És que poder no sabem de la missa a la meitat. Home, jo crec que van voler començar. Jo crec, la idea és evident que era diferent. La idea de Bartolo era practicar un altre futbol i ho van veure les primeres jornades. Què passa? Si ja falten dues peces que no van arribar al mercat d'estiu, pel que sigui, no van arribar, no les tens i el pla no funciona, perquè, que deia la Paula, no? En tres partits van encaixar 8 gols. I ofensivament, doncs, excepte el dia de Llagostera, tampoc van generar massa, doncs alguna cosa has de canviar, el que deies tu, no? Saber llegir el moment de l'equip, més enllà dels partits, el moment de l'equip. Entenc que els canvis encara estan doncs, buscant l'11 tipus, l'11 ideal, com va respondre, em sembla, un dia Bartolo a la roda de premsa, i, bueno, haurem de ser pacients. Mentre que l'equip no pugui oferir o no pugui complir amb el seu joc, com a mínim el que dèiem abans, intensitat, competitivitat... Si pot ser que no cometi tants errors, que això jo crec que és més un aspecte mental. Deixeu-me introduir un altre tema ràpidament sobre l'alineació d'aquest cap de setmana, perquè la setmana passada al Camp del Mestalla, tot i que ja ve d'unes jornades enrere, Pedro Martín va haver de deixar el terreny de joc al descans i sembla que no arribarà aquest diumenge al partit contra la Rússia. Per cert, vaig encertar lo del gol. Tots m'ho discutíeu que el havia fet el Burgi i va fer la... Jo no hi era. Anton, compte, perquè el primer nom que vas dir tu va ser Goldar, que això està gravat, que és una transmissió... Bé, torno al tema de Pedro Martín, sembla que no hi serà, i Viti, que tampoc és una situació complicada d'explicar, però el Nàstic és evident que té una necessitat. A dalt, si no hi ha Pedro, tindrà un problema greu, perquè tampoc hi són Pereira ni Gerard Oliva, que no està recuperat ni molt menys després d'aquesta intervenció. I al centre del camp seguim tenint les mateixes opcions que sempre. Serà Goldar i Petkov, més les arribades de Carreón o Òscar Sanz, si Viti no recupera. Què faríeu aquest cap de setmana? Paula. Jo,
endavant, sí, sí. Ho he estat pensant, amb el tema davanters, o sigui, no té una altra opció que ficar Lolo Pla, Abraham i Ferran Giné al mig del camp. Vull dir, el que va fer l'altre dia, vull dir, ara més amb el canvi de Pedro, vull dir que ara segurament no hi és. Què fas? Vull dir, no tens més gent? No. Bueno, la Pobla té algun delante centro, també. Bueno, això sí. Jo tinc Guillem Martínez, que tot i que és el primer any que està a la Pobla, que ve del juvenil, punta a punta és ben bé el que té la Pobla. Evidentment és un gran salt, no?, amb el primer equip, però estic segur que ell ho donaria tot i content com un gínjol. Naranjo va pujar de rebot i, mira, s'ha perdut, però vaig pujar de rebot. Sí, sí, sí. No, és evident. I el cas del centre del camp, Jordi, no sé si el comportament de Viti, si t'has sorprès o si t'hi has trobat altres vegades dins una plantilla. A veure, és una cosa que ve des del principi de temporada. Sí, des del mercat, des del final de mercat. El Gimnàstic sempre té problemes amb aquest tipus. Quan és un jugador... Això és, la Pedrera sempre l'han tractat igual. Sempre, tota la vida. Jo vaig sortir, vaig entrar al Gimnàstic amb 12 anys perquè no hi havia menys equips més petits. I vaig passar totes les categories. I sempre érem els ningunejats. Sempre. Aleshores, tu jugaves amb el primer equip i tenies jugadors que guanyaven 24 vegades més que tu i anaves a dir alguna cosa i sempre tenen cap enrere, la tallada. No? Pues això sembla el mateix. Amb aquell lateral dret, què va passar? També va marxar Chechi, a l'Eibar. No? El Calavera. El Calavera. Un precedent anterior. Bueno, dos precedents anteriors, perdona. Alberto Benito i Chechi. Sí, sempre els hi ha passat la mà. I aquest se veia vindre des de principi de temporada. Escolta, o ho solucionen, o traspassen, el que sigui. Si te'n donen 30-30, és igual, però que no, perquè al final tu penses, sí, ja ho arreglaré, no van fitxar cap mig centre, i ara l'altre estava lesionat, que per cert, un altre... va llegir ahir abans d'ahir el mes Tarragona, clar, que la lesió quasi va dir que havien enganyat el club. No? Bueno, sí, perquè els van dir un mes, màxim un mes i mig, i ja en portem dos. Però, o dos i pico. No, però és que ara la lesió és una altra, segons posava la presó. Però dic jo, a veure, diu, una segona exploració, a veure, o la segona opinió, si veus que la cosa no millora, no esperis tant a fer la segona exploració. A més, un jugador que és capdalt. Jo crec que un dels problemes és que el Bartolo pensava al 100% que el Márquez seria el director d'orquestra de l'equip, i s'ha trobat que ha de posar un central... Això també significa que al final el mercat no acabes de fer la feina bé. És a dir, la planificació... No pot ser que per una lesió et tiri per terra absolutament tot. No, però és tot. Que és com si fossin dues lesions, perquè el Viti, que seria el següent, s'ha tirat enrere, s'ha descabalgat el grup. Vull dir, llavors, jo el motiu del Viti, això no ho sé, jo sé, el resultat pel club ha sigut dolentíssim. Sí, sí. És que estem tenint molt mala sort. El que està passant amb el Tomàs Amanc... Bé, això és un tema a part. Això sol passar, perquè és que jo és com... Bueno, és com un seguit de mala ratxa o no sé què està passant, però... Sí, algú haurà d'explicar-ho. A veure, i després... Què li va dir el Pereira a l'àrbitre perquè a Sabadell perquè li fotessin 4 partits? Què li va dir? Però això... A veure, si tu mires, penses una mica i dius... A veure, paio que està a la banqueta, que té 33 o 34 anys. Que ha jugat gairebé sempre. Que ha jugat a segona B. No, l'any passat ja no jugava. El Pereira està com jo, gairebé. L'any passat ja no jugava. Sortia de tant en tant, sí. I aquí tenia que ser també el pal de paller de la delantera. M'entens? Llavors, un paio que solti el que li va dir que soltar i li fossin 4 partits, això sí que no s'entén. Vale, quin ordre, quina serietat hi ha, no sé. Bé, ell va fer un comunicat assegurant que no havia passat allò, però al final això és a qui et creus, ja, i ja, aquí ja, no. Sí. A mi em va semblar sorprenent, com a mínim, que un jugador veterà com ell, és el que diem així. Sí, em sembla sorprenent que en una acció que no hi havia absolutament res, realment digués el que l'acte diu que va dir. Però bé, per anar acabant, perquè se'ns acaba el temps, ràpidament, una porra per aquest cap de setmana. Una porra? 2-1. Paula? Jo, 1-2. Ho veig una mica negre. 1-2? Hòstia, comencem malament. Anton. És que ho veig fatal, aquest pin. 2-0. Que optimista. Jordi? Jo, 1-0. Bé. Ojalà ho veus així, Tella, et mullaràs tu?
Sí, no tinc problema, jo. Tella, tu també ho veus negre, jo crec. No, direm 3-1. Ah, sí. És que, sense el delanter centre titular... Sí, és complicat. Bueno, és complicat, potser és el dia però, que falta el davant de centre titular i fas els gols, sí, que a vegades sí, ha passat mai, ja. Mai se sap. Bé, Pérez, gràcies per ser-hi, com sempre. Un plaer. Paula, gràcies. Un plaer. Anton, com sempre. Més ràpid a veure la novel·la i a la manifestació. Madrid, trobeu-vos a tots. Fantàstic. Perquè és de tots. Jordi, moltes gràcies per ser-hi. I bé, nosaltres marxem. Diumenge, ja ho sabeu, a partir de les 11, una horeta abans ens hi posem amb aquesta prèvia del Nàstic La Nucía. Ja ho sabeu, a Ràdio Ciutat de Tarragona ens podeu escoltar i a través de totes les emissores. I tornem divendres que ve amb la prèvia del proper partit, que serà Olot. Marxem. Fins aviat.